propostes finalistes del concurs internacional de projectes de nova centralitat vinculades al soterrament de les vies hauran d'incorporar solucions que contemplin espais de qualitat tant pel que fa a les propostes arquitectòniques com a les solucions tècniques. Equilibrar mitjançant el disseny l'espai dedicat a cotxes i vianants i sobretot posar en valor una mobilitat sostenible. Recuperació dels espais de vora de l'àmbit. Guanyar espais per a la ciutat a partir d'àmbits alliberats pel soterrament, integrar els espais en desús de les vores de la via i generació de nous espais verds gràcies a la suma d'espais recuperats en desús i els propis alliberats pel soterrament. Ciutat per a tots. Espais que convidin a la pràctica del lleure i de l'exercici físic. Espais per a un millor desenvolupament dels infants en zones especialitzades i segures. I espais que garanteixin una mobilitat segura per a tothom. Connectar la ciutat unint els carrers fins ara interromputs per la via del tren, eliminant les barreres arquitectòniques. Cohesionar la ciutat amb la integració gràcies a la comunicació directa dels barris a cantó i cantó de la via i potenciar una ciutat més amable i còmoda, amb tots els elements urbans a peu pla.